toca fer camí als vidres. I toca fer camí directament cap a la felicitat gràcies a les cançons i a la vida que mos porta Jesús Ferrer. Bon dia, Jesús. Hola, bon dia. Ai, que estàs afònic. Ah, no, justament, Perdó, comença el perdó, programa perdó. i t'ha vingut el gall. Sí. Són coses de la vida. Bueno, vic sol avui. Avui m'he aixecat i no he parlat de ningú i no mos hem saludat tampoc, o sigui que sou les primeres persones que parlo. Ets la primera persona en la que parles, és Sí. avui a mi, i els oients. I els oients, evidentment. Els milers d'oients que tenim en Forta Ràdio. Que bé, tot bé o què? Sí, Jake, avui la meva filla gran se treu el carnet de conduir. Avui? Estem així... Ja, el pràctic. La pràctic. La pràctica. Ja Són veuré els què més tal. punyeteros, eh? Ja veuré què tal. He tocat baixar de Barcelona per a vindre a l'examen. Ahà. I ja està, patint. Patint, a veure si li toca un bon examinador, eh? A veure. Perquè hi ha cada examinador. Tu te'n recordes el primer carnet de conduir o què? Sí. De l'examen? L'examen és horrorós. Perquè, clar, tu el vas aprovar o què, a la primera? Jo vaig fer... M'he treure el carnet de taxi directament. El de taxi? Sí, perquè mon pare era taxista Sí. i vaig treure el de cotxes de policia, ambulàncies i taxis i tenia teoria, mecànica, que també era teòric, i després la pràctica. La pràctica era la teoria normal i una de mecànic que era la de camions, bueno, un examen teòric. I tot això era per ser taxista? Tot això per ser segon conductor del taxi de mon pare, sí. Per ser taxista necessitava una llicència i una altra cosa. Ah, vale, però això era molt difícil. Jo era eh? segon conductor del taxi de mon pare. I això ja te servia per al carnet de conduir? I a la primera tot? Sí. No, les dues teories a la segona. Les dues teories a la segona. I la pràctica I la pràctica a la primera, perquè ja estaven els collons de... O sigui, per a mi va ser un infern, això del carnet, perquè en un principi jo servia per estudiar, però aquells exàmens infinits que els aprovava tothom menys tu, se't quedava una cara tonta i dius, però com pot ser? I al final a la pràctica vaig dir... Doncs jo a la pràctica m'ha passat una cosa que la vaig suspendre per una tonteria. Perquè se suspenen a vegades Sempre que se suspèn és per una tonteria, no? I clar, després està el viatge de tornada cap a casa, Hòstia, que vas amb el cotxe, amb els companys, sí. que han aprovat. Tots menys tu. I saps que clar, en el cotxe cabem 5, 2 han aprovat i tu no. I tots contents, i saps la ràbia que tens? Però, sí. uah, I sempre és per una xorrada. Sempre és una xorrada. Jo ja li he dit, dic, si va algú pel carrer i vas a fer alguna cosa i passes per un pas de vianants, respira, espera't, perquè segur que passarà algo i ante la duda millor lenta. Anar lenta. Ante la duda, perquè te cruzarà algú al pas de vianants. Anar lent perquè et sortirà un cotxe. Anar lent no descompta tant. No descompta tant. És així. Bueno, avui de què parlem? Avui continuem el tema de l'altre episodi, que parlàvem que de La Fe i les Flores Azules van treure una cançó de 31 minuts, un disco cançó de 31 minuts, sobre l'amor, i... Per exemple... Aquesta és una cançó que dura 30 minuts. Sí. I la van dividir per parts, perquè clar, en 30 minuts no cap en una sola pista. Aquesta és la part 7, sí. I digues, explica, mentre les escoltem de fons. De La Fe i les Flores Azules, la parella que feia 12 anys que no treia un disco, realment els dos ja arriben a una edat important, entre els dos sumen 100 anys, i han volgut deixar este disco com un homenatge al fill d'Òscar, al fill del cantant, a Luca. I quin missatge deixaries a una cançó disco que ho deixes per al llegat? Pues en un principi, això ja ho vaig comentar a l'episodi passat, però en un principi ell comentava a l'Òscar que ell sempre que escolta els Rolling Stones o escolta, jo què sé, a qui sigui, dels que s'han mort, ell diu que el ressuscita cada vegada que posa el disco, doncs ell espera que son fill i qualsevol persona, cada vegada que senti aquest disco, si ells s'han mort, és com un llegat al fill, que el fill tingui un missatge de son pare. Llavors, son pare aquí ha volgut deixar, que és el compositor, ha volgut deixar què és el més important de la vida. I el més important de la vida ho ha posat en aquesta cançó, repeteixo, de la Fe i les Flores Azules, la cançó Amor, la cançó disco de 31 minuts, i deixa el que ell creu que és més important. I, per exemple, ara està sonant això. Que és la part més canyera, no? Bàsicament, a mesura que anava avançant, s'anava ficant més canyera. Hi havia una part més discotequera. Després torna a fer una baixada, però bueno. Todo es amor. L'Òscar ens diu, todo es amor en este context, o sigui, tu imagina't que li deixes un missatge a ton fill al futur per a quan te morgues, ha de ser potent, perquè això no és ni comercial, ni pop, ni TikTok, ni es pot passar a la ràdio. Llavors,
ha deixat el missatge que ell ha cregut i comenta que tot és amor, comenta que la vida tot és amor. A mi m'impressiona el missatge, bueno, de que l'amor és lo important. Possiblement no hem vingut aquí a odiar, a envejar, a mirar la gent en rencor, a criticar. En un principi hem vingut a estimar, És això que vam comentar, que quan te surt el primer nen, que és el que li passa a l'Òscar, quan tenís el primer nen, te trastoca perquè connectes amb l'amor pur, i això m'impressiona bastant, que ojalà poguéssim arribar a vellets i no siguéssim molt amargats, que no estéssim molt enfadats en la vida. Ojalà poguéssim arribar a vellets i encara mos estiméssim als nets, mos estiméssim a tothom, i ojalà que al món mundial, a poder ser inclosos els presidents dels Estats Units i tota aquesta tropa, els polítics, practiquessin l'amor. Això mos arreglaria molts dels problemes. Comenta l'Òscar que l'amor és un viatge. Evidentment no és exactament una cançó, és un viatge, és una aventura. És una oda a lo més gran que tenim, a l'amor. L'amor per l'art, per la vida, pel fill, per intentar disfrutar del present, d'aquest instant, del do de la vida. Aquí ho hem parlat bastantes vegades, ara i aquí és quan hauríem d'estar vivint, perquè el passat i el futur encara no ni està ni els tenim aquí, i vivir l'ara i aquí seria, ostres, jo què sé, el dijous Jardí vaig pujar amb ma filla, la petita, al Montsianell, vam menjar un bocata, i poder mirar les vistes i poder estar pujant la muntanya. Moltes vegades hem comentat aquí que ojalà mos poguéssim dutxar dutxant-mos, perquè sense voler sempre estem com a pensant, no? Per què no mos dutxem dient, ostres, quina temperatura més bonica que té l'aigua, que bé s'està aquí baix de la dutxa, i sense voler, pues, estem com a pensant. Ojalà poguéssim conduir conduint, perquè a vegades puges al cotxe, te poses a pensar, si vas sol al cotxe, i te plantes a 100 quilòmetres i no saps ni com has arribat, i has estat com a pensant, pues, l'Òscar de la Fe i les Flores Azules mos demanen viure l'ara i aquí, que vivint l'ara i aquí és una bona font de felicitat, viure plenament i disfrutar de les petites coses. Aquí ho hem comentat unes quantes vegades, estar amb el crio, seria molt xulo. I comenta que sentia que tenia que parlar de la vida perquè pareixia que l'estaven perdent. Ell aquestes declaracions les fa en confinament, quan a totes bandes se parlava de malaltia i de mort i de mascaretes. Ell tenia un bebè a casa i veu la vida com a molt diferent, perquè ell dia que ell podia besar i abraçar mentre al món la gent estava en mascaretes, em dona molt de pensar del que hauríem de fer, i aquí comenta que l'amor lo necessita per sanar l'ego, per seguir un amor sense barreres. Aquí quan parla de l'ego, hi ha algun altre lloc que parla també de l'ego. Després d'unes quantes batalles amb l'ego, amb la identitat, amb la projecció, es tria l'amor. El fer, ho diu en francès, el foi pour le foi, el fer per fer, és més potent que qualsevol altra tendència. Aquí mos cita les batalles amb l'ego, les batalles amb la identitat. Tot això de jo, el meu egoisme, la meva identitat, el jo sóc així, tot això mos aparta de l'amor, perquè mos aparta de... O sigui, és que són com els dos extrems. Mentre estem pensant mentre penso en mi mateix, m'oblido de la resta. Llavors aquí m'oblido de l'amor per la parella, l'amor per el fill, l'amor pels companys, l'amor pels amics. Llavors dissoldre una miqueta l'ego de jo, com comenta de la Fe, amb la identitat, amb la projecció,
i dissoldre una mica jo per estar pendent, ho vam parlar en episodis anteriors, que bonic estar en un amic escoltant-lo mentre està parlant i tenir l'escolta activa, que ja no només és l'ara i aquí, sinó dissoldre el teu ego, no estar pensant jo ara què li diria aquí per flipar i debatre, o simplement escoltar per escoltar sense tenir cap importància qui sóc jo. Això és una de les fonts d'amor més grans que hi ha. Aquí en este disco hi ha moltes perles. Hi ha moltes perles d'aquest estil en què les solta com si res, perquè per a ell és el missatge per al fill, per a quan ell se morga, teòricament. És una càpsula del temps. I diu que és una gran oda a lo més gran que tenim, a l'amor. I amb tot això voldria passar a la segona cançó. Doncs passem a la segona cançó i anem a escoltar-la perquè a mi és una de les grans actuacions que he sentit en anys. Que explicaré mínimament. Estem parlant de la Rigoberta Bandini, estem parlant de la cançó de l'amor, que ha guanyat Premi Goya 2025, ho dic bé? Sí. Que ha guanyat un Premi Goya perquè forma part d'una pel·li, no? Sí, no, perquè va fer la cançó d'una pel·lícula. Pues esta cançó hiperpremiada pels Goya i, bueno, escoltem, l'amor també es diu. El amor es un rayo de luz indirecta, una gota de paz, una fe que despierta, un zumbido en el aire, un punto en la niebla, un perfil, una sombra, una pausa, una espera. El amor es un suave rumor que se acerca, un timbre a lo lejos, una brisa ligera, una voz en la calma, un aroma de menta, un después, un quizá, un haber, una meta. El amor va brotando entre el aire y el suelo y se palpa y se siente y hay quien puede verlo y hace que te despiertes y pienses en él y te llama despacio rozando tu piel. El amor te hipnotiza, te hace soñar y sueñas y cedes y te dejas llevar y te mueve por dentro y te hace ser más y te empuja y te puede y te lleva detrás y de pronto te alza, te lanza, te quema, hace luz en tu alma, hace fuego en tus venas y te hace gritar al sentir que te quemas, te disuelve, te evapora, te destruye, te crea y te hace viajar en el filo del tiempo, remontando los ríos de mil universos. El Premi Goya, quan va donar les gràcies, ho va dedicar als amics i amigues gais, trans, tots els amors alternatius que no ens imaginem. Dedueixo que ella ho dedicava a tots aquests amics, que diu que un dia podrem tenir un amor més pur. Tu què en saps d'aquesta cançó, que dius que t'agrada molt? Aquesta, no, m'agrada l'actuació perquè la cançó no va guanyar el Goya, per aquesta cançó. Ah, no? No, ell va fer una actuació perquè aquesta cançó és de Maciel. Ah. Crec que la lletra és de Luis Perales. Ah, sí? I és una de les cançons de Maciel i va fer la seva versió i com va fer també Rosalía amb la cançó de Los Chunguitos. Vale, va actuar als Premis Goya, no va guanyar un Premi Goya. Va actuar als Premis Goya, vale, però sí que va guanyar un Goya en la millor cançó, però no per esta cançó. Vale, per la de la pel·li, vale. Sí, per la de la pel·lícula. Esta és una actuació que no té res que veure amb la pel·lícula, però que era als Goya i potser va ser la millor actuació d'aquest any. Que guai. I és un homenatge a Maciel, perquè és la cançó que la va cantar Maciel. Pues aquí es comença a intuir el pròxim episodi, que parlaré de l'amor de mare. Hi ha molts d'amors possibles. Està el de parella, que és el clàssic, el Disney. Hi ha l'amor pel fill o per la filla, que aquí sempre ho hem parlat, que et trastoca. Hi ha l'amor de mare, que és molt potent, és dels més potents que hi ha. I aquest exemple que he posat és com que l'amor és moltes coses que no se sap. Aquí la Maciel explicava,
pues un raig de llum indirecta, una gota de pau, una fe, un sorollet a l'aire, un punt a la boira. No ho sabem definir què és l'amor, però l'amor és una cosa com a... Se li diu que és el motor més potent que hi ha al món. Estem a la premsa perquè avui en dia estem pues, a X discutint, a les xarxes socials discutint, estem creant tensió, el president dels Estats Units creant tensió i creant postures una mica extremistes, i què en fem de l'amor en aquesta societat? Està com a fora de lloc, té una mala premsa, i des d'aquí jo volia abogar l'amor pels amics. L'altre dia vam fer una calçotada i estàvem en amics. Ara estem preparant un convit i estem pensant en amics, i quan penses en la família, quan penses en els amics, estàs disposat a donar-ho tot. És com si fessis un banquet i volguessis convidar a tothom. I per què la vida no ens l'enfoquem així, com el que fem amb el fill, poder-ho donar tot, tenir l'amor incondicional amb tothom és molt difícil, aquí s'ha parlat moltes vegades, però seria la solució, tenir l'amor incondicional per tothom, o sigui, per una persona que et demana, un desconegut que et demana diners. Jo a la gent que em demana diners li dic bon dia, com estem, bona tarda, i es queden flipats perquè se queden al·lucinats de que normalment la gent ens apartem i al final me diu, hola artista, com estàs? I se sorprèn la gent que podem donar amor. Jo, per exemple, intento donar amor als meus alumnes, als meus companys de feina, però si a tots els espais que tinguéssim poguéssim posar amor, moltes coses anirien millor. Avui te veig molt zen, eh? Estàs molt zen. És que la introducció que vaig fer l'altre dia, realment jo volia parlar de la lletra, però vaig estar parlant tant de la forma que vaig pensar, joder, no havia parlat de la lletra. Clar. I volia parlar del contingut de la lletra perquè m'impressiona i no res, estic passant bona època. Estàs passant una bona època, estàs bé. Amb els alumnes bé, també. Amb els alumnes bé, ahir vaig fer un examen i m'han aprovat quasi tots. Amb la classe aquella tan... Aquella que els hi vols maldar. Sí. I dic, bueno... Ja està, ha servit algo. Bueno... Una colleja a temps sempre va bé. Bueno... Doncs no sé si hi ha alguna cosa més que vulguis dir. Sí, divendres actuo al carrer de l'Havana, a Tortosa. El micro obert, no? El micro obert. És la primera que faig pallasso per adults. Era el meu somni. Sempre m'ha portat cap al familiar, cap a l'infantil, cap a l'hospital. I ara em fa goig provar per adults. I bueno, faig una col·laboració benèfica, però em fa il·lusió provar uns números per adults. I no res, us convido a tots al carrer de l'Havana divendres a la nit. Molt bé, doncs allí estarem. Jesús Ferrer, moltes gràcies. Gràcies.